Anem al punt 3 del temari, multiplicació i divisió amb fraccions. Comencem per la multiplicació i amb un exemple senzillet. Hem de fer 2 per 3 quarts, és a dir, 2 vegades 3 quarts. Gràficament la situació seria aquesta. 2 vegades 3 quarts. Tenim el nostre cercle dividit entre 4 parts i agafem 3 quarts. És a dir, són 2 d'aquestes d'aquí. Per tant, gràficament la idea seria aquesta, una i dues d'aquestes. Anem a veure quina seria la resposta. Fixeu-vos que tinc 1, 2, 3, 4, 5, 6 d'aquests quarts. Aquí ho teniu. 6 d'aquests quarts farien una unitat sencera i d'aquestes 4 parts agafaríem dues. És a dir, que la resposta a aquesta operació seria 6 quarts. Podem intentar simplificar la nostra operació. Fixeu-vos que si en comptes de dividir en 4 parts dividim en només 2 parts, la situació que ens quedaria seria aquesta. Hem dividit en mitjos i quants d'aquests mitjos tenim? Doncs tenim 1, 2 i 3 d'aquests mitjos. Per tant, la resposta final seria 3 mitjos. Molt bé. Fixeu-vos que si volem anar ràpid per resoldre aquest tipus d'operacions, el que farem serà multiplicar numerador per numerador i denominador per denominador. En aquest cas el denominador del 2 entre cometes seria 1, que en realitat no cal posar-ho, però bueno, perquè veieu una miqueta com funciona. El denominador seria 1, llavors multipliquem numerador per numerador i denominador per denominador. I la resposta seria 6 quarts. Simplifiquem entre 2 el numerador i el denominador i ens quedaria 3 mitjos. Com ho farem? Anem a resoldre ara una multiplicació de fraccions una miqueta més complicada i el que farem serà simplificar abans de multiplicar. Hem de multiplicar, recordeu, el 3 per 4 i el 8 per 9. Què podem simplificar? Evidentment, sempre podem simplificar les nostres fraccions, el numerador amb el denominador de la nostra fracció, i fixeu-vos que quan fem l'operació multipliquem aquest per aquest i dividim entre aquest i aquest, és a dir, que podríem simplificar els numeradors amb els denominadors. En aquest cas podem simplificar el 3 i el 9 i el 4 i el 8. El 3 i el 9 ho podem fer simplificant entre 3 i el 4 i el 8 podrien simplificar entre 4, amb la qual cosa la resposta seria: si simplifiquem 3 i 9 entre 3, ens queda 1 i 3. I si simplifiquem 4 i 8 entre 4, ens quedaria 1 i 2. Un cop simplificada l'operació ja podem multiplicar, i multipliquem directe, numerador per numerador i denominador per denominador. Per tant, la resposta seria 1 sisè. Molt bé. Per tant, definim el mètode, torno a repetir, simplifiquem primer numeradors amb denominadors i després multipliquem directe. Aquí teniu un GeoGebra supermaco per entendre una miqueta el concepte de multiplicació de fraccions. Anem a posar, és d'Adrián Martín. Anem a posar fraccions senzilletes, per exemple, anem a posar, 3 cinquens. Aquí ho teniu, 3 cinquens, i per exemple aquesta d'aquí anem a posar-li 2 terços. Anem a multiplicar 3 cinquens per 2 terços. Fixeu-vos que gràficament el que estaríem fent seria superposar aquestes dues fraccions, perquè si la superposem, aquí ho teniu, tenim dividida la nostra unitat en 15 parts, que és el denominador de la nostra resposta. I fixeu-vos que el numerador val 6. Qui són aquestes 6? Doncs són les parts que es superposen de les dues fraccions, aquestes que teniu en color marró. 1, 2, 3, 4, 5, 6. És a dir, que quan superposem les dues fraccions, aquelles parts que queden en comú de les dues fraccions seria el numerador de la nostra resposta. 6 quinzens. Molt bé, us deixo aquest GeoGebra que us permetrà calcular numèricament i gràficament multiplicacions amb fraccions. Anem ara a calcular les divisions. En aquest cas anem a resoldre aquesta divisió senzilleta d'aquí, 2 dividit entre un quart. La pregunta que ens hem de fer és quantes vegades un quart caben en dues unitats. I quina seria la nostra resposta? Doncs, evidentment, si dividim en quarts, podem veure que caben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vegades un quart en dues unitats. Per tant, la resposta seria 8.
Com ho fem per anar ràpid? Doncs suposo que ja a primària us ho van dir, que el que podem fer és multiplicar en creu. 2 és el mateix que 2 partit per 1, per tant podríem fer 2 per 4, 8, i 1 per 1, 8 partit per 1, és a dir, 8 vegades, que van un quart en dues unitats. Anem a fer una divisió una miqueta més complicada, entre cometes. Anem a veure quantes vegades un sisè caben en 2 terços. Si dibuixem els 2 terços tindríem una situació com aquesta d'aquí, ens faltaria l'últim terç per tenir la unitat sencera, i hem de veure en aquests terços d'aquí quantes vegades un sisè caben. Fixeu-vos que un sisè és la meitat d'un terç, per tant hauríem de dividir això per la meitat, i aquí ho teniu. Doncs tenim 1, 2, 3, 4 vegades un sisè caben en 2 terços. Per tant la resposta a aquesta divisió d'aquí seria 4. Anem a fer-ho amb el mètode de multiplicar en creu. Fixeu-vos que 2 per 6 serien 12 i 3 per 1 serien 3. Aquest per aquest a dalt, aquest per aquest a baix. 2 per 6, 12, 3 per 1, 3. I la divisió de 12 entre 3 ens donaria 4, el mateix resultat que havíem vist gràficament. Com resoldrem divisions per anar ràpid? Doncs abans de resoldre la multiplicació en creu, abans de fer 8 per 20 a dalt i 15 per 4 a baix, el que farem serà simplificar. Fixeu-vos que quan fem el càlcul, 8 i 20 ens queden al numerador i 15 i 4 ens queden al denominador, i podrem simplificar els numeradors amb els denominadors. Per tant, si 8 i 20 queden a dalt, podem simplificar 8 i 20 en 15 i 4, o el que és el mateix, podrem simplificar com sempre les fraccions, i podrem simplificar els numeradors entre ells i els denominadors entre ells. És a dir, que en aquest cas podríem simplificar el 8 i el 4 i el 15 i el 20. Fixeu-vos que 8 i 4 el podem simplificar entre 4 i 15 i 20 el podem simplificar entre 5. Amb la qual cosa ens quedaria aquesta situació d'aquí. 8 entre 4, 2, 4 entre 4, 1, 15 entre 5, 3, 20 entre 5, 4. I ara ja podem multiplicar en creu. 2 per 4, 8 a dalt, al numerador, i 3 per 1, 3 al denominador. Molt bé, per tant, el primer que farem serà simplificar abans de fer les divisions. I què simplificarem? Les fraccions entre elles sempre ho podem fer, però a més podrem simplificar numerador amb numerador i denominador amb denominador. Molt bé, teniu aquí també un GeoGebra d'Alejandro Gallardo per veure quin és el significat de la divisió geomètricament. En aquest cas estem dividint 5/600 entre un 18è, i la pregunta és quants 18ens d'aquests caben en 5/600. Si els fixem i els anem traslladant, van 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 vegades caben a l'interior. És a dir, que 5/600 dividit entre un 18è valdria 15. És un GeoGebra molt maco per entendre una miqueta què és el que fem quan estem dividint. D'acord? Doncs fins aquí la multiplicació i la divisió de fraccions. Al proper punt del temari el que farem serà parlar de fracció d'un nombre o de percentatges.